Hola, ens trobem a l'Avinguda de Catalunya, al costat del Parc Central, on nosaltres proposem crear un espai d'oci per joves, aquí, en aquest solar que tinc al meu darrere. Un equipament que és una reclamació de molts joves de la nostra ciutat i també de moltes famílies. Per tant, resolem una mancança i farem aquest equipament si guanyem les eleccions municipals del dia 28 de maig. Què tindrà aquest equipament que nosaltres proposem? Una bolera, sala de jocs, zona de videojocs, també sales de concerts o de festes de tarda pels menors d'edat o sales per assajar els grups de música jove de la nostra ciutat. Aquestes són unes primeres idees que diem, però volem que vosaltres també ens en feu arribar més. Què voldríeu que hi hagués en aquest espai d'oci per joves que proposem aquí al costat del Parc Central? Ens ho podeu dir en missatge a través de les xarxes socials o també el dissabte 25 de febrer a les 7 de la tarda al bar Mercato de la plaça de l'Ajuntament, on us convidem per compartir aquesta proposta amb totes i tots vosaltres i que ens pugueu dir també què més voldríeu que hi hagués aquí en aquest espai d'oci per joves que proposem. Si sóc el proper alcalde d'Igualada, treballaré perquè les polítiques pels joves siguin una prioritat. Vull que la gent jove s'ho passi bé a la nostra ciutat.